Avui el Jordi en Blas ens presentarà la seva tesi. És una tesi que li ha portat bastants anys de recollida de dades i de treball i que ha agafat una vessant molt àmplia del món de la cronicitat. Realment és per felicitar tant el Jordi com tot el grup de geriatria que durant tots aquests anys ha desenvolupat diferents tesis i ja està obrint unes línies i uns camps de treball que s'han posat punters en el món de la geriatria a tot Catalunya i a nivell nacional. Amb això el Jordi, a partir d'aquesta tesi i de molts treballs que ha fet, se l'ha cridat com a ponent a diferents llocs i per explicar tot aquest tema de fragilitat i per explicar tal com treballem aquí. I només felicitar-te i endavant. Per altra banda, no he fet res gaire diferent del que tots fem el nostre dia a dia, no? Que és intentar aprendre d'allò que fem i sentir passió pel que fem. I, de fet, en aquest sentit, he de dir, no hi ha cap psiquiatre, no? Jo diria que estic en un estat posttraumàtic encara, tot i que, ha sigut interessant fer la tesi, però no he sigut com aquell qui diu capaç d'obrir-la, la presentació, des que ho vaig presentar el 15 de desembre, o sigui que no sé si ho recordaré tot. Però sí que, certament, per la gent que esteu fent o teniu ganes de fer un dia la tesi, realment és una oportunitat de creixement, diria, professional segur i personal també. És una situació on reps grans dosis d'humilitat, de veure tot allò que desconeixes, però veus també que des d'aquesta humilitat ets capaç d'ajudar a construir el camí aquest de coneixement que estem treballant tots plegats. D'entrada, la tesi, els títols de la tesi ja sabeu, solen ser títols bastant difícils de pair i, de fet, com que és una tesi que parla de complexitat clínica, em va semblar que valia la pena posar un títol ben complex, que és aquest. La fragilitat com a base del diagnòstic situacional davant el repte de la complexitat clínica al final de la vida. Dit així, sembla que hi sap què, ja veureu llavors que tampoc. Sigui com sigui, sí que és cert que hem estat, perquè és una tesi en la que hi hem participat molta gent i veureu que potser alguns de vosaltres també hi heu contribuït, com aquell que diu sense saber-ho. Hem estat 3 anys i mig treballant i això ens ha donat l'oportunitat de fer 5 articles i la tesi molt clarament es divideix en 2 parts. Hi ha una part inicial que és molt conceptual, ara hi donaré 4 voltes més, però ens semblava que havíem de partir una mica de zero des del punt de vista de repensar o reconceptualitzar què és això de la complexitat. I d'aquí em van sortir 3 articles que des d'aquí no veieu però que ja us comentaré, i una segona part molt més pragmàtica, molt més pura i dura de recerca, on a partir de 2 cohorts de pacients hem arribat a algunes conclusions que que d'alguna manera hem pogut resumir en aquests 2 articles. La primera part, ens situem a la part aquesta més conceptual, realment hi ha un abordatge que ha partit d'una idea que no sé si es veu molt bé, però d'un concepte que és el wicked problem, que és problema maleït, o problema enrevessat. Un problema enrevessat, ara us ho comentaré, és una cosa que ens trobem tots en el dia a dia i no només en l'àmbit de la medicina, i que d'alguna manera ens ajuda a fer tangible el concepte aquest de complexitat. Llavors parlarem de biologia de sistemes. Dit així, jo crec que uns quants de vosaltres ja deveu estar espantats. Jo anava a veure una tesi de medicina i realment sembla que parlem d'altres coses, però veureu que tot té un sentit. En segon lloc, després de parlar de complexitat, parlarem d'un concepte que és diagnòstic situacional, parlarem d'indicadors que ens ajuden a saber on som i patrons de comportament. Tots aquests conceptes estan trets a diferents àmbits del coneixement. Per exemple, el concepte de wicked problem ve de la sociologia, la biologia de sistemes ve de la física, el tema d'indicadors està molt importat del món inclús de la gestió, els patrons de comportament de la informàtica i finalment arribarem a parlar de fragilitat. Molt bé, l'abordatge conceptual. Us deia, la complexitat segur que tots seríeu capaços de descriure situacions complexes en el vostre dia a dia, algunes en relació amb aspectes professionals o inclús personals. I de fet, jo crec que estaríem d'acord que la complexitat és extraordinàriament polièdrica, és a dir, una mateixa realitat, vista d'un costat o d'un altre, canvia tot i que segueix sent la mateixa. Doncs hi ha un sociòleg alemany, Horst Rittel, que ja fa més de 50 anys va descriure que un problema complex és aquell problema que és difícil de resoldre, per no dir impossible de resoldre i d'afrontar, i és difícil de definir i acotar. De fet, jo diria que han estat molt, veieu aquí realment una imatge de complexitat
aquesta imatge de complexitat, que és la que té un defensa quan vol defensar en Messi, va ser l'aportació que van fer els meus fills a la tesi. Realment els demanava, per vosaltres què és complex? Doncs deien, ser un defensa i intentar defensar en Messi. I realment anaven molt ben encaminats, perquè un problema complex és difícil de definir, és a dir, costa de definir fins a quin punt el que fa en Messi és una obra d'art o realment és un esport. És de naturalesa difusa, no saps on comença, no saps on acaba, i a més és dinàmic, no? Quan et sembla que saps com marcar en Messi, canvia la manera de jugar i realment transmuta, per dir-ho així. I realment, ja potser portant-ho més al terreny de la medicina, veiem que un problema complex sol tenir una base, un origen molt multifactorial. És a dir, les coses que són complexes perquè depenen, no, de múltiples factors. I no només és difícil de definir què és complex, o sigui, definir la complexitat és complex en si mateix, sinó que afrontar la complexitat genera incertesa, sobretot en relació a la presa de decisions. De fet, quan parlem, ens situem en el món, en el terreny de la medicina, si us sembla, no? Que tenim un pacient complex, és complex no perquè ho sigui intrínsecament, sinó perquè a nosaltres ens suposa una complexitat respecte a la presa de decisions. Sovint aquesta complexitat també ve condicionada perquè, com que som molta gent opinant, no? D'alguna manera, a l'intentar resoldre els problemes complexes, a vegades generem més complexitat. És a dir, davant, no? Hem creat la ruta del pacient complex i hem decidit que no, tothom hi tindria un paper i tothom ha creat, no, una ruta. I, de fet, anem complicant tant, no, l'atenció al pacient complex que quan li demanem al pacient complex realment per tu què és la complexitat, és fàcil que digui que la complexitat som el sistema sanitari, perquè realment els hi fem complicat. I a vegades passa, com comentava ara, que a l'intentar resoldre aquests problemes complexes esdevenen més complexes. No us espanteu, aquesta és la primera part que és molt filosòfica, però penso que val la pena, és un bon punt de partida. I em quedo de les definicions anteriors amb aquestes paraules, naturalesa difusa i dinàmica, multifactorial, incertesa i altres complexitats, perquè aquestes són les paraules que, per altra banda, defineixen els sistemes complexes. El sistema sanitari, per exemple, som un sistema complex, però les persones també ens comportem com a sistemes complexes. I, de fet, quan atenem a les persones complexes, quan parlem de complexitat, ens referim, evidentment, a la complexitat clínica, us deia, no? És aquella complexitat molt relacionada amb la dificultat per saber què li passa a una persona i per saber què hem de fer, però la complexitat que atenem o que vivim no és només clínica, sinó que, a més, també hi ha un component molt important, cada vegada més potser de complexitat contextual, és a dir, davant la mateixa patologia, la mateixa pneumònia, la mateixa fractura de fèmur, el maneig d'aquesta situació, probablement en situació ja no aguda, és diferent de si hi ha molt bon suport social o si no hi ets, o si hi ha una realitat cultural o una altra. I no només aquesta complexitat, sinó que a més us comentava que la complexitat derivada dels sistemes assistencials, que això inclou tant des de la planificació de l'atenció a les persones complexes com de les polítiques, solen contribuir també en aquesta complexitat. La realitat és que, a més, aquestes complexitats molt sovint van juntes, com els problemes, no van sols. I realment, d'alguna manera, un pot afrontar això des d'una visió poblacional, és a dir, aquesta és la famosa piràmide de població poblacional de Kaiser, és a dir, a la base hi som la major part de nosaltres, la població general, i a mesura que som més complexes, anem augmentant, diguéssim, estem més a la punta d'aquesta piràmide, on ja hi ha més que descrit un famós 5% de persones que tenen molta complexitat. Una visió és aquesta poblacional de dir, home, doncs jo que he de dissenyar l'atenció a aquestes persones, com ho faria? Però aquesta realitat també es contraposa, es combina amb una realitat que és la que vivim tots plegats, que és el de l'atenció a la complexitat a persones concretes. I aquesta tesi, tot aquest rotllo, en bona part, és per dir que aquesta tesi sobretot s'ha centrat en la complexitat clínica de persones concretes. No entro en plans d'atenció ni en polítiques. I per què una persona, com en el cas de la Maria que veieu aquí, és complexa d'atendre des del punt de vista de la complexitat clínica? La Maria, si només tingués una malaltia, per exemple, imaginem que tingués una diabetis, doncs realment és senzill, a partir de l'evidència de que li hem fet una analítica i té una hemoglobina glicada alta, de decidir que té una diabetis, és a dir, no és complicat, i un cop sabem que té una diabetis, és senzill resoldre la seva diabetis perquè existeixen guies de pràctica clínica. És a dir, aquesta persona que podria correspondre en visió poblacional a la base de la piràmide, no és difícil saber què li passa, no és difícil saber el que hem de fer.
Però imaginem-nos que hi ha una Maria que realment doncs, és gran, per exemple, té 85 anys, té moltes patologies actives, pren molta medicació, té poc suport social, ha començat a perdre funcionalitat, potser comença a tenir deteriorament cognitiu. És a dir, és una persona que li estan passant moltes coses alhora i que, d'alguna manera, quan, per exemple, ve a urgències, veiem que és aquella típica persona que li passa una mica de tot i no gaire de res. És a dir, no, té una mica de febret, està una mica més despistada, ha fet una mica de davallada funcional. Sovint és difícil saber amb seguretat què li passa, i si és difícil saber què li passa, més difícil saber és el que hem de fer. Aquest grup de persones són els que, d'alguna manera, conceptualment, classificaríem com a persones amb complexitat clínica. Per dir-ho amb titulars de diari, diríem que la complexitat clínica, per exemple, podríem dir que comença on acaben les guies de pràctica clínica. És a dir, tot allò que podem resoldre aplicant guies de pràctica clínica pot arribar a ser complicat, però no és complex. No sé si la diferència entre complicat i complex estaríem tots d'acord. Complicat, per exemple, és fer coets. No? Pots tenir molta feina en dissenyar un coet, però quan aquest coet funciona pots fer mils de coets. Complex, per exemple, és educar un fill, no? Que t'ha funcionat amb el primer, no t'ha funcionat amb el segon. Aquesta és la gran diferència i, de fet, l'única manera d'educar bé els teus fills, que genera una certa complexitat educativa, és fer el que en diem atenció personalitzada. En aquest cas, respecte a l'educació dels fills, si parléssim de pacients, que és el cas d'avui, el que ens toca fer és medicina personalitzada. A la Maria, que potser té 10 problemes de salut actius, no podem resoldre tots els seus 10 problemes de salut actius aplicant tots els 10 protocols que li tocaria realment, perquè els resultats de salut probablement no seran bons. Amb això estic d'alguna manera invitant-vos a dir, doncs amb aquesta gent com que hem de fer artesania no apliquem cap guia de pràctica clínica i fem el que ens sembli, doncs realment no és així. És a dir, el que hem de fer és adequar o adaptar les guies de pràctica clínica a aquestes persones. I basats en què? Doncs en un marc conceptual, que és la primera part de la tesi. Vam estar treballant el tema aquest i ens semblava que d'entrada, abans de decidir què havíem de fer amb aquestes persones, que és la presa de decisions, que idealment ha de ser compartida, abans hem de saber on passem. És el concepte de diagnòstic situacional. Aquest és un concepte que l'hem manllevat de la psiquiatria, però diagnòstic situacional és dir, amb la trajectòria vital d'una persona, on passem. No? Estem al principi, estem a l'últim fotograma de la seva vida, com ara veurem. Us deia, arrel d'aquesta proposta conceptual vam fer un primer article a l'European Geriatric Medicine on plantejàvem això, és a dir, que davant una persona amb complexitat primer hem de saber què li passava, quin grau de reserva tenia, i aquí ja d'alguna manera apostàvem en què per saber el grau de reserva d'una persona la millor aproximació era saber quin grau de fragilitat tenia. Ara us ho explicaré. I un cop sabem què li passava a aquesta persona i a més quines necessitats tenia, llavors arribava el moment de fer una presa de decisions compartida. D'alguna manera em fa gràcia, em fa il·lusió explicar-vos que aquest article que es va publicar, em sembla que va ser el 2015, és a dir, ara fa 2 anys escassos, surt referenciat al World Report on Aging and Health de la OMS com un model d'atenció de referència i que recomana aplicar-lo. És una cosa molt recent, va sortir fa un parell o 3 de mesos. I us deia, aquesta segona part, que no hem treballat tant a la tesi, que és tot el procés de presa de decisions compartida, sí que en relació amb això ens va permetre fer un article en el qual va participar gent d'aquí a la casa, que d'alguna manera explicava un sistema de registre de presa de decisions, és el semàfor que tots heu vist d'alguna manera a la pantalla. I en aquest article sortia aquí en petit que tota la proposta aquesta, el marc conceptual de presa de decisions, el descrivíem en relació a la situació de final de vida. I, d'alguna manera, això és així perquè la situació de final de vida, entesa en visió àmplia, és a dir, quan parlem de final de vida, no parlem de la persona en agonia, parlem d'aquella persona que entra a l'últim tram, l'últim any, 2 anys de la seva vida. Ens sembla que el final de vida és una situació paradigmàtica de complexitat, bàsicament perquè hi ha moltes situacions que condicionen que aquesta sigui difícil d'afrontar, hi ha concurrència de moltes condicions cròniques, és una realitat molt dinàmica, quan et sembla que ja has fet un pla terapèutic adequat, resulta que la persona, allò que funcionava la setmana abans, ara ho has de canviar. Hi ha molts elements contextuals i necessitats d'intervenció de molts professionals que poden condicionar aquesta dificultat d'abordatge, i a més hi ha una necessitat contínua de presa de decisions, és una situació dinàmica i contínuament toca adaptar-se a la realitat d'aquella persona.
I la situació final de vida també és complexa, no només perquè és difícil d'afrontar, sinó de definir. És a dir, com identifiquem que una persona està en situació de final de vida? Clar, dir que és difícil és relatiu, és a dir, si aquesta és la pel·lícula de la vida per la que passarem tots, per altra banda, no? Si decidim que final de vida és quan una persona està en situació d'agonia, home, doncs realment no és difícil d'identificar que una persona està en aquest punt. El problema d'aquesta situació és que quan identifiquem que aquesta persona està en situació de final de vida, ja és massa tard perquè es comenci a beneficiar de tot allò que ha demostrat, d'alguna manera, facilitar tot l'afrontament de problemes, és a dir, presa de decisions anticipada, control simptomàtic adequat, i de fet, en aquest sentit, una eina com el NECPAL, que és una eina de cribatge poblacional de persones en situació de final de vida, l'únic que busca realment és dir, en comptes d'identificar les persones que estan entrant en el tram final de la seva vida en aquest punt, doncs identifiquem-les abans, que això ens permetrà d'alguna manera combinar els tractaments actius que utilitzem habitualment en color groc, amb potser amb tractaments pal·liatius de forma progressiva i no dicotòmica. És a dir, la Maria, que imaginem que tenia una malaltia pulmonar obstructiva crònica, i que resulta que està ja amb els seus broncodilatadors, però ja està en aquest punt d'aquí, i resulta que la dísnia li condiciona allò que li agrada més a la seva vida, que és sortir al parc a passejar amb els seus nets, per exemple, per què no començar a donar una mica de morfina, és a dir, tractament pal·liatiu combinat amb els seus broncodilatadors, i de forma progressiva, a mesura que vagi empitjorant, doncs ja aniran canviant una mica els objectius. Tot això és molt bonic, el que passa que la realitat és que com més precoçment volem identificar aquestes persones, és a dir, volem saber que una persona està en situació de final de vida, més creix la incertesa, és a dir, més ens costa tenir elements concrets que ens facin identificar que aquesta persona està en aquest punt. És a dir, quan una persona està en situació d'agonia hi ha molt poca incertesa sobre que s'està morint. Bé, a vegades ens costa més als metges que a les infermeres, també s'ha de dir, de veure-ho, però la realitat és que si volem identificar aquestes persones un any o 2 anys abans que es morin, realment necessitem noves eines. I per què és important saber on som? Perquè depenent d'on som, probablement els objectius terapèutics seran diferents. És a dir, potser tots tenim clar que una persona que està en aquesta situació d'últims dies o últimes hores de vida hem de prioritzar exclusivament el tractament simptomàtic, però, escolta'm, si la Maria té 90 anys i està en aquest punt d'aquí i té molt bona reserva, per què, per exemple, si m'imagino, fa un infart, per què no fer un cateterisme, per exemple, D'alguna manera, per tant, saber on som, que és el concepte de diagnòstic situacional, ens ajuda a adequar la intensitat terapèutica. El concepte de diagnòstic situacional, de fet per això hi ha aquesta imatge d'aquí, és molt semblant, que de fet és el que ens agradaria a tots davant un pacient, tenir una aplicació, un Google Maps, que ens digués com un geolocalitzador, escolta, aquest pacient passem en el penúltim fotograma, o l'avantpenúltim o l'últim. I a partir de la idea aquesta de diagnòstic situacional, ens ha semblat, i de fet hem revisat la literatura i a partir de les dades que us explicaré, que no hem sigut capaços de trobar una app meravellosa i d'alguna manera tots sabem, intuïm i veiem en el dia a dia que quan atenem una persona amb complexitat necessitem buscar diferents indicadors que ens permetin saber on passem amb aquella persona. Això és com els pilots d'avió, quan volen per la nit, que no veuen res, com saben on són i com saben on han d'anar? Doncs perquè tenen diferents radars, tenen diferents geolocalitzadors. I si us demanés probablement, ostres, si hem de saber a quin punt passa la Maria de la seva trajectòria vital, què és el primer que aniríem a mirar, doncs probablement em diríeu, factors pronòstics, és a dir, ostres, digue'm quines malalties té i com d'avançades són, per exemple, o digue'm si és una persona amb molta reserva funcional, o amb molt poca reserva, molt dependent, o digue'm si cognitivament està molt bé o necessita molta ajuda, o potser explica'm si nutricionalment té una bona situació nutricional o està molt desnutrida. I d'alguna manera, quan anem a visitar un pacient que ens arriba a urgències i anem a veure com està, al cap i a la fi el que fem d'alguna manera és aquesta valoració, si us hi fixeu. Anem a buscar com de fotut està per cada una d'aquestes coses. Aquest és el concepte de severitat, aquest com de fotut és dir, ostres, realment és una persona que és molt dependent, no té funcionalitat, té moltes malalties actives i a més té molta demència. Una altra manera de veure, que també és interessant i jo crec que és complementària, és, en comptes de veure això en visió estàtica, és a dir, com està ara, és el concepte de progressió, és a dir, com està progressant. Per exemple, si ho mirem això mirant, per exemple, la variable funcional, doncs això, de fet, permet descriure el que en diem trajectòries de final de vida. És a dir, per exemple, sabem que una persona amb càncer, quan se la diagnostica, sovint té bona reserva funcional, habitualment,
Això és un model conceptual, és a dir, hi haurà variabilitat individual, però d'alguna manera conceptualment és així, no? Es fa el primer tractament, la primera quimio, la segona, potser l'operem, fins que arriba un punt que aquesta persona ja no respon a cap tractament i comença a fer davallada. Això que és típic del càncer, de fet, és una cosa que veiem habitualment, no? Tots tenim la impressió que quan una persona amb càncer es queda enllitada, les coses van malament a curt termini. Per exemple, no tenim aquesta mateixa sensació davant una persona amb demència, és a dir, una demència va perdent funcionalitat molt progressivament, que seria l'última trajectòria aquesta d'aquí baix, i d'alguna manera el fet que una persona amb demència es quedi enllitada d'alguna manera no t'indica que es morirà de forma precoç. Una altra manera de fer davallada en l'etapa final de la vida és la típica de la malaltia d'òrgan. Les persones amb malaltia pulmonar obstructiva crònica, insuficiència cardíaca, cirròtics, per exemple, fem una descompensació, fem aquells tractaments que sabem fer, sovint recuperem, potser no arribem a la situació prèvia fins que fem una altra descompensació. Hi ha un dia que hi ha una descompensació que és la darrera. D'alguna manera, per tant, els indicadors en visió estàtica, és a dir, com de fumut està per cada un d'aquestes dimensions, per dir-ho així, o com de ràpid va, que és el concepte de trajectòria, ens ajuden a saber on passem amb cada persona. I, de fet, d'alguna manera ja veiem que de forma necessària, davant una persona amb complexitat, dèiem que és complex perquè potser li estan passant moltes coses, necessitem avaluar cadascuna d'aquestes coses. I és per això que quan una persona, sobretot de perfil geriàtric, ingressa, per exemple, aquí en aquesta casa, fem el que en diem una valoració geriàtrica integral, és a dir, mirem com està de cada una d'aquestes dimensions i a partir d'aquí fem una aproximació i dir, doncs mira, la Maria, tot i que té 90 anys, té el dipòsit de gasolina de salut molt ple, o la Maria, tot i que només té 67 anys, però té tantes coses que, escolta, ja estem en situació de reserva. Això que fem, a vegades una mica qualitativament, és el que ens permet fer una aproximació de saber, més o menys on passem. Aquest concepte de dipòsit, de reserva, és al cap i a la fi el concepte de fragilitat. És a dir, si quan la gent naixem tenim un dipòsit de salut ple, a mesura que ens passen coses, aquest dipòsit es va buidant, a vegades fem tractaments, els pacients milloren, aconseguim omplir aquest dipòsit, però la tendència natural de tots plegats, jo crec que ningú serà l'excepció, serà anar-se buidant fins a buidar-se del tot. Una altra manera de veure-ho és no tant amb aquesta visió qualitativa, és a dir, més o menys com estem de cada un d'aquests aspectes, sinó anem a veure, és a dir, per exemple, en el cas de la Maria, si pot tenir 7, en diem dèficits, si de 7 dèficits que pot acumular ja n'ha acumulat 3, per exemple, d'això en podem fer un quocient, és a dir, 3 dividit per 7 és igual a 0,4. Podem dir que la Maria ja té un 40% de fragilitat, i aquest és el concepte d'índex de fragilitat. D'alguna manera, això que fèiem així qualitativament, quan fèiem una valoració multidimensional, ens permet saber quantitativament com de ple està un dipòsit. I d'alguna manera també ens permet en relació a dir, ostres, mireu, una persona pot tenir un índex de fragilitat de 0, que és tenir gens de fragilitat, fins a com a molt 0,7. Com més dèficits acumula una persona, és a dir, com més malalties, com més condicions cròniques, més fràgil és aquella persona i més es mor, és de sentit comú. És important també saber que com més dèficits de forma ràpida acumula una persona, també més risc de morir-te. És a dir, si tu estaves molt bé de base, però has fet un xoc cardiogènic perquè has fet un infart Quilip 4 i a més has fet confusió i a més t'has quedat enllitat i t'has ulcerat i t'has desnutrit, potser estaves molt bé de base però has acumulat molts dèficits en poc temps. I us deia que hi ha un límit en l'acumulació de dèficits, és a dir, realment això no va de 0,1 sinó de 0,7 perquè se sap que les persones no podem acumular dèficits contínuament. Això és com un cotxe, és a dir, un cotxe li pot fallar una mica una roda, però tu vas conduint, va tirant, falla una mica la bugia, vas tirant, falla una mica la direcció, però més o menys, però arriba un punt que a la següent pana el cotxe et deixa tirat. Traslladant això a les persones, és a dir, una persona pot acumular desgràcies, pot acumular malalties o condicions fins a un límit en el qual el cos es col·lapsa i per tant ens morim. I de fet aquesta idea que trobo molt de sentit comú i és molt tonta i molt senzilla, és el que ens va permetre escriure aquest article. Estic molt content de que fos coautor el Roman Romero Ortún, és un professor de Cambridge, probablement és la persona que ha publicat més en fragilitat a Europa, i d'alguna manera consensuàvem i vèiem d'acord que la fragilitat pot ser una oportunitat perquè això de la valoració geriàtrica, que és una cosa que fem els geriatres i que és una cosa molt estranya, doncs pugui ser accessible a tothom, que els índexs de fragilitat poden ser grans geolocalitzadors, i finalment que
si volem fer atenció centrada en la persona, això està tan de moda, és importantíssim saber on passem amb cada persona. Difícilment podem començar a planificar res si no sabem ni on som. Aquesta era la primera part conceptual, una mica rotllo, però bueno, suposo que ens haurem entès, no s'ha dormit gaire gent. La segona part és molt més pragmàtica, és molt més estudi de recerca, tal com coneixem, no? I que està ordenat amb hipòtesis de treball i objectius, materials i mètodes, resultats i discussió. Les limitacions i visió de futur me les saltaré, si llavors voleu que en parlem, doncs en parlem, però és per no fer-ho tan llarg. I passarem directament a les conclusions. Les hipòtesis i objectius, realment d'alguna manera plantejàvem 4 hipòtesis. La primera és que ens sembla que hi ha, de tots aquests indicadors que dèiem, hi han d'haver una sèrie d'indicadors pronòstics comuns que ens han de permetre, d'alguna forma universal, identificar aquelles persones que ens sembla que estan entrant en situació de final de vida. I l'objectiu en aquest sentit és demostrar que existeixen aquests indicadors que ens permeten identificar de forma precoç les persones en situació de final de vida. La segona hipòtesi és que, de la mateixa manera que ens sembla que hi ha indicadors transversals per totes les trajectòries de final de vida, és igual si tens càncer, és igual si tens malaltia d'òrgans, és igual si tens demència, també ens sembla que hi han d'haver indicadors que es comportin diferent en cada una d'aquestes 3 trajectòries que us comentava. I la idea és demostrar que existeixen aquests indicadors. Finalment, ens sembla, la tercera hipòtesi és que realment totes les persones que veiem que s'acaben morint, que estan en situació final de vida, corresponen a una d'aquestes 3 trajectòries que us deia, és a dir, tota la gent que es mor perquè té càncer o perquè té una malaltia d'òrgan molt severa o perquè té demència, o hi ha persones que s'acaben morint per la suma de coses, no? I d'alguna manera volíem demostrar si existia aquest acord. I finalment, la darrera part de la tesi, proposàvem realitzar un índex de fragilitat, com el que us he explicat, que fos discriminatiu, és a dir, que ens permetés saber a on passem amb cada persona i que tingués, per tant, implicacions pronòstiques. I vam proposar de fer aquest índex de fragilitat basat en la valoració integral geriàtric. Material i mètodes. D'alguna manera ens va semblar que això era molt ampli com per fer-ho només amb una cohort. Vam utilitzar 2 cohorts. La primera és una cohort poblacional, que ara us explicaré, i que va permetre fer aquest article al British Medical Journal Open. Aquest article el vam poder confirmar amb l'Scott Murray, que és un professor d'Edimburg, on de fet vaig anar a acabar la tesi, i realment ell és un dels pares d'això de les trajectòries de final de vida, i considero que vaig tenir una sort enorme de poder compartir això amb ell, i vaig aprendre moltíssim, per altra banda. I d'aquest primer paper, d'aquest primera cohort, la idea era veure si els 3 objectius primers que ens havíem proposat es corresponien a les nostres hipòtesis. Posteriorment vam fer un altre article, que és el que d'alguna manera descriu el desenvolupament de l'índex de fragilitat, que ara us explicaré. Respecte al primer paper, d'alguna manera la idea és, vam agafar una cohort poblacional, de fet és la mateixa cohort que ens va servir per validar l'instrument NECPAL, que si recordeu vam fer un tall de prevalència aquí a la casa, en el qual vau participar molts de vosaltres. Aquest estudi poblacional, bàsicament el que fèiem és a partir de l'instrument NECPAL, que dit ràpidament comença amb la pregunta sorpresa, és a dir, et sorprendria que aquest pacient es morís abans dels propers 12 mesos? Si és que sí que et sorprendria, doncs una persona no és NECPAL, i de fet això té un alt valor predictiu negatiu. I si és que no ens sorprendria que aquesta persona es morís si complia un d'aquests 3 indicadors, és a dir, si hi havia indicadors específics de malaltia, ostres tu, és que té una cirrosi avançadíssima, o és que té un càncer molt avançat i a més no ens sorprendria que es morís, doncs aleshores seria NECPAL positiu, o si té indicadors globals, és una persona molt dependent, o està perdent nutrició a tota canya també, o si hi havia criteris d'elecció de demanda o necessitat, és a dir, és aquella persona amb una insuficiència renal crònica que li diem, mira, és que vostè hauria de fer diàlisi si no es morirà, i el pacient decideix, doncs jo no em vull fer diàlisi, doncs és un criteri d'elecció. D'alguna manera el que vam fer amb aquesta cohort és veure quins indicadors específics de malaltia tenien, i això ens va permetre classificar les persones en 3 grups, càncer, malaltia d'òrgan o demència, i per cada un d'aquests 3 grups miràvem com es comportaven la resta d'indicadors, tant en visió estàtica, és a dir, severitat, com dinàmica. Vam fer un material i mètodes, un anàlisi descriptiu per variables, un per trajectòria, i vam fer un anàlisi comparatiu, això ho passo ràpid, la significació estadística
P inferior a 0,05. I la segona cohort, que és l'índex de fragilitat, la vam fer aquí a l'hospital. El que vam fer és vam agafar bona part, de fet pràcticament tots els pacients de la UGA durant l'any 2014, els criteris d'ingrés a UGA sabeu que són aquests, edat de 85 i o més anys, i o deteriorament cognitiu i o pacients amb malaltia crònica avançada, és a dir, NECPAL positiu o MACA. No hi havia criteris d'exclusió, els vam dividir en dos grups, no era una divisió estrictament aleatòria, sinó que al matí quan repartim els pacients entre la Núria i jo, dèiem, aquests et toquen a tu, aquests a mi, i els vam seguir durant un any. Seguiment de mortalitat, simplement. La font de les variables és aquell quadre que haureu vist, si heu vist mai un informe de la unitat geriàtrica d'aguts, hi ha un quadre on recull tot això, aquí és la situació funcional, mental, nutricional, síndromes geriàtriques, etc. Quines variables es poden incloure en un índex de fragilitat? Doncs no pot ser qualsevol variable, és a dir, ser cap pelat no consta com a variable d'un índex de fragilitat, en tot cas seria de fragilitat capil·lar, però han de ser associades a l'edat, han d'estar relacionats amb problemes de salut, han de ser representatives dels diferents dominis, què vol dir això? Que han d'incloure dominis funcionals, nutricionals, malalties, etc. No es poden saturar precoçment, és a dir, si tu tens una variable que necessàriament fa que et moris, és a dir, no sé, una variable és que et cau un camió de 30 tones sobre el cap, realment no pot ser una variable inclosa perquè de per si sola condicionaria la resta. No poden ser ni molt prevalents, si les té tothom no seran discriminatives, ni massa infreqüents, tampoc seran discriminatives, i no pots perdre moltes variables mentre estàs fent el seguiment. I perquè un índex de fragilitat sigui vàlid, ha de preservar allò que us comentava abans, és a dir, arriba un punt que la gent, si acumulem un dèficit més, ens col·lapsem, aquest dèficit més és a 2/3 parts dels dèficits acumulables, o a 0,7, i la major part de persones no poden estar vives més enllà d'aquest 0,7. Han de tenir una distribució de densitat asimètrica, no hi entraré, no hi han d'haver absència de diferències d'interobservador, i sobretot el més important probablement hi ha d'haver correlació entre mortalitat i índex de fragilitat, és a dir, com més fràgil ets, més et mors. L'índex de fragilitat és això que veieu aquí, és a dir, aquestes són les variables obtingudes a partir d'aquell quadre. Les variables són senzilles, és a dir, són dicotòmiques, tu tens aquest dèficit o no el tens, necessites ajuda, no sé, per exemple, per la medicació o no la necessites, no? Excepte, hi ha un parell de grups que havíem categoritzat, no hi entro això, no us vull atabalar, en tot cas si alguna hora us fa gràcia us puc passar l'article. D'aquest també vam fer una anàlisi descriptiu i un comparatiu del grup èxitos i no èxitos als 12 mesos, i vam fer una anàlisi de supervivència amb un contrast d'hipòtesis log rank. I anem a lo important, els resultats i la discussió. Bàsicament, ja estic acabant, no se m'espanteu, intentarem respondre 5 o 6 preguntes. La primera és realment si hi ha aquests indicadors transversals que ens faciliten que sapiguem quanta gent o qui concretament està en situació de final de vida, quines característiques clíniques tenen cada una d'aquestes trajectòries, si realment hi ha una cohort de pacients que no podem incloure en aquests 3 grups que us he estat explicant, realment si l'índex que hem proposat compleix les condicions i realment si l'índex ens pot ajudar en el diagnòstic situacional. Respecte a la primera pregunta, el que vam fer servir és la cohort aquesta poblacional NECPAL que us deia, hi havia pràcticament 800 persones, això ens va permetre descriure per primera vegada el món que la prevalença poblacional de persones en situació de final de vida se situaria al voltant de l'1,5%, que estaven distribuïts en diferents settings, i la idea d'alguna manera, jo crec que mirem els indicadors, aquí és un indicador funcional, nutricional, cognitiu, d'alguna manera el que veiem és que què tenen de comú totes les persones que estan en situació de final de vida? Doncs que tenen indicadors de progressió tant a nivell funcional com nutricional. Dit d'una altra manera, els indicadors que d'alguna manera són dinàmics són els que ens ajuden més a identificar que una persona està en situació de final de vida. I de fet és de sentit comú, aquell pacient que veiem que se'ns fon, aquell pacient que veiem que està fent davallada funcional ràpida, les variables que són dinàmiques són les que tenen més pes. I en aquest sentit, en vermell és on no hi ha diferències significatives, ens permetria això conjuntament, per exemple, amb el delirium, que d'alguna manera és una mesura indirecta de progressió cognitiva, i el distrés emocional són els marcadors que hem de tenir en compte quan volem identificar que una persona està en situació de final de vida. Per tant, el primer objectiu quedava respost amb aquest estudi.
Si no anem a mirar on no hi ha diferències significatives, que és en vermell si no en verd, suposo que ho veieu molt petit des d'aquí, però ja us ho explico, el que veiem és que si ens centrem per cada una de les trajectòries, veiem que, per exemple, què tenen de diferent els pacients amb càncer respecte a la resta de pacients? Doncs que tenen molta més desnutrició, tenen molta més comorbiditat, això bàsicament induït perquè vam utilitzar el test de Charlson, que puntua molt el fet de tenir càncer, i aquí tant el pacient com la família com els equips, tothom té clar que està en situació de final de vida, no hi ha massa discrepància. En el cas de malaltia d'òrgan és la cohort de pacients més jove vol dir mitjana edat de 77 anys, és a dir, és relativament jove. Què tenen en comú aquesta gent i diferent respecte als altres? Doncs que tenen moltes més infeccions, suposo tots anem a pensar en l'MPOC que se sobreinfecta o amb el cirròtic que se sobreinfecta, i és el grup de població que fa més ingressos, ho veiem cada dia a l'hospital, és a dir, està ple de persones que s'han descompensat per un procés agut. El grup de persones amb demència són els de mitjana edat més gran, 82 anys, 3/4 parts són dones, i realment veiem que són gent que tenen molta dependència funcional, evidentment deteriorament cognitiu, tenen més síndromes geriàtriques que la resta, sobretot disfàgia i úlceres, i realment no és que ens sorprengui, però ho veiem cada dia, que els familiars tenen 3 vegades més la percepció que aquella persona està en situació de final de vida que no pas els professionals. Potser ens hauríem de fer mirar. No? Per tant, això respondria al segon objectiu. El tercer objectiu, que era el de dir, home, tots els pacients han capigut amb aquestes 3 trajectòries? Doncs no. Hi ha un altre grup que el vam titular fragilitat, per titular-lo d'alguna manera, que són pacients que els hi passen coses que s'acaben morint igualment, però que no els podem incloure en cap d'aquests 3 grups, que per altra banda representen, ja ho veureu, pràcticament la meitat de la cohort. És a dir, la meitat de la gent que s'acaba morint en un context poblacional no tenen ni càncer, ni tenen demència avançada, ni tenen malaltia d'òrgan. Tenen potser una mica de tot. Però realment això és important i de fet això és congruent amb la literatura, tot i que no hi ha molts estudis al respecte, on en un sistema sanitari que estem molt malaltia centrat, doncs mira, la meitat de la gent es mor no d'una malaltia concreta, sinó de la suma de condicions. I això permetria respondre a la tercera hipòtesi. Anem a l'índex de fragilitat, a la cohort aquesta que vam veure aquí a la UGA, pràcticament eren 600 pacients, d'edat elevada, 86 anys, bàsicament perquè és un criteri d'ingrés a UGA, 44% eren persones ja amb criteris de malaltia avançada, i aquí hi ha el descriptiu de les variables, que tampoc us vull atabalar, però en tot cas complien tots els requisits per a les variables, és a dir, en variables associades a l'edat, totes relacionades amb problemes de salut, representaven els diferents dominis, cap d'ella condicionava que et morissis immediatament, cap era molt prevalent ni massa infreqüent i no van haver-hi pèrdues de variable. Respecte al disseny de l'índex, això és una mica més interessant. Aquí hi ha la distribució dels índexs en relació a aquesta població, és a dir, al principi de la corba hi ha les persones que no tenien cap grau de fragilitat i llavors si l'índex era de 0,04 és la primera columna, si era de 0,08 la segona, veieu aquesta és la distribució de l'índex de fragilitat. D'alguna manera veiem que la primera normativa que deia, ostres, doncs hauríem de mirar que la major part d'ells estiguessin per sota un índex de 0,7, perquè si no vol dir que s'haguessin mort, i realment és així. La distribució és asimètrica, crec que no hi hem de donar més importància, i realment no hi havia grans diferències interobservador. Això és relatiu bàsicament perquè no hem pogut calcular un coeficient kappa perquè cada pacient no el veia tant la Núria i els residents de la Núria com jo i els meus residents per motius obvis, és a dir, no ens donava prou de sí, però sí que és cert que quan veiem la distribució de les dues campanes no hi ha diferències. I finalment, sobretot el més important és veure si hi havia correlació entre aquest índex de fragilitat i el grau de mortalitat. I si veieu el contrast d'hipòtesis Lockrand, és a dir, el Kaplan-Meier, veieu que si una persona té un índex de fragilitat de 0,7, aquí hi ha la probabilitat de supervivència i aquí hi ha el temps de seguiment en dies, 30 dies, 60 dies, 90 dies, 120 dies. Cap persona amb un índex de fragilitat per sobre 0,7 arribava als 180 dies, és a dir, s'anaven morint. Si tenies el dipòsit una mica més ple, per tant tenies més reserva, no et mories tant, si el teu índex era de 0,6, però cap d'ells arribava a l'any. Si el teu dipòsit era una mica més ple, doncs, veieu? És a dir, com més ple tens el dipòsit, i a més això és independent de l'edat que tens, menys et mors. Aquí hi ha l'anàlisi de corbes ROC, això és el que ens dona una mica la idea de la potència d'un instrument. Als 12 mesos, a l'any de seguiment, l'àrea sota la corba ROC és 0,9. Realment
és una àrea sota la corba espectacular, és molt alt. No sé, que ho podria comprar, però, per exemple, quan mirem un índex de Charlson té una àrea sota la corba que no arriba a 0,7, per exemple. I finalment potser la gràfica més clarificadora és aquesta, és a dir, aquí hi ha, això és el seguiment de mortalitat a l'any, aquí hi ha l'índex de fragilitat que té cada persona, no? És a dir, anem veient com el dipòsit es va buidant, i si us hi fixeu, a l'any cap persona amb un índex de fragilitat per sota 0,2 estava mort, és a dir, estaven tots vius. A mesura que tens el dipòsit de salut més buit o tens més fragilitat, et vas morint més de forma exponencial fins que no va haver-hi cap persona que per un índex de fragilitat per sobre 0,6 estigués viva al cap de l'any. Per tant, l'índex de fragilitat aquest s'assenyia a tota la normativa proposada i també ens permetia, d'alguna manera, no, afirmar que, coneixent l'índex de fragilitat d'una persona, com en el cas de la Maria, si ho sobreposem, no, sobre la pel·lícula de la seva vida, sí que és cert que conèixer com té el dipòsit de forma quantitativa ens pot permetre respondre, per exemple, no? Dir, ostres, doncs, quantes persones fràgils hi ha al servei de traumatologia, per exemple, no? O al servei de medicina. Doncs, home, fent un índex de fragilitat, podem saber que la fragilitat comença amb un índex de 0,2, doncs podem saber quantes persones fràgils tenim, no? En un entorn concret. O ens pot permetre saber quin és el grau de reserva de la Maria, per exemple, per fer presa de decisions. És a dir, si volem fer presa de decisions amb la Maria i la Maria li expliquem, mira, vostè, tot i que té 90 anys, té un índex de fragilitat que no arriba a 0,3. Potser sí, no? Que aquella prova que tenim pendent valdria la pena fer-la o fer, no sé, tot allò, fer aquell tractament que potser ens pugui ajudar a tirar més endavant. O al revés, dir, ostres, aquesta persona, el seu DNI diu que té 75 anys, no? Però potser estem situats en aquest punt aquí, no? O, per exemple, respecte a projectes de recerca, no? Hi ha pocs projectes amb persones grans i complexes, bàsicament perquè costa mesurar, no? Quin és el seu grau de reserva, doncs, això podria tenir interès. És important també saber on passem per fer adequació de la intensitat terapèutica, una mica el que us deia abans, és a dir, probablement si sabem que la Maria està en aquest punt té sentit seguir-li donant, no sé, les seves estatines o el tractament que ens sembli convenient per intentar millorar la seva supervivència, però potser si estem en aquest punt d'aquí hauríem de començar a prioritzar altres objectius. I, de fet, d'alguna manera, això és curiós, aquesta és la corba de mortalitat que us ensenyava abans i d'alguna manera se sobreposa, casualment, a una mica la proposta aquesta progressiva d'adequació de la intensitat terapèutica. No? I, finalment, també és important saber quantitativament on passem, és a dir, que la Maria en aquell moment que la veiem que ens ha ingressat amb una fractura de fèmur tenia una situació basal amb un índex de 0,45, perquè com que li farem un pla d'intervenció, l'operarem, revisarem la seva medicació, optimitzarem el suport social, no? Potser resulta que al cap de 3 mesos el seu índex no només és de 0,45, sinó que ha millorat. Però també pot passar que fent tot això, que és el que ens sembla que és el millor per ella, resulta que no només no hem millorat, sinó que hem seguit empitjorant i estem aquí. Home, doncs això té importància respecte a quins són els objectius terapèutics en el cas de la Maria. No? I ja per acabar, les conclusions, molt ràpid i senzill. És a dir, les variables, jo em quedaria amb aquestes idees, que les variables dinàmiques, és a dir, aquelles situacions que canvien en el temps, no aquella persona que es desnutreix molt ràpid o que fa molta davallada funcional sense que trobem cap factor reversible, doncs aquesta és una identificació transversal i universal, no, de situació avançada. Que és cert que hi ha una sèrie, no, d'indicadors específics per cada malaltia, que hem trobat, i de fet no és el primer lloc on es descrivia, però no s'ha descrit gaire enlloc més, que hi ha un gruix molt gran de persones que estan en situació avançada, que tenen necessitats d'atenció pal·liativa i que no els identificarem només per la via de mirar quina malaltia principal té, que quantificar el grau de fragilitat és una oportunitat per fer aquest diagnòstic situacional, per aquesta geolocalització vital, per dir-ho així, i finalment hem pogut elaborar i validar un índex que ens sembla que és senzill, és a dir, el contingut no és complicat, és una avaluació bàsica com la que fem cada dia, és ràpid, es tarda menys de 10 minuts a passar aquest índex, té una excel·lent capacitat discriminativa i predictiva. I això seria tot, Déu-n'hi-do el rotllo per ser ben dinat.
us demano disculpes, però sí que m'agradaria que us quedéssiu amb aquesta frase. Aquesta frase és d'un filòsof francès, l'Edgar Morin. És un senyor que té 95 anys i calculo que un índex de fragilitat per sota 0,2 segur, és un senyor que ha fet envelliment saludable, i una mica ens ve dir que, bueno, amb això de la complexitat no ens hi atabalem, no hi ha una veritat única, és a dir, ara avui aquí no hem fet una revelació, no?, de dir, ostres, ara ja ho tenim. Sí que és important que, més enllà, no?, de patir i passar-ho malament amb aquesta incertesa que vivim davant persones amb complexitat, això també ens pot ajudar a aprendre, no? I de fet és una mica el que hem intentat fer amb aquest treball. I que, bueno, doncs és necessari saber més, però també sabem moltes coses que potser hauríem de reflexionar. I dit això, bueno, també m'agradaria donar-vos les gràcies a tots vosaltres, no tant per ser avui aquí, que també, sinó bueno, per tot aquest temps que també m'heu fet costat amb aquest projecte. Moltes gràcies. Bueno, allò clàssic, si hi ha alguna pregunta, si ningú s'ha desmaiat. Digue, Joan. No, és una pregunta molt pertinent. D'alguna manera, simplement, t'ho respon començant pel final. Realment els índexs de fragilitat que ja existeixen, el que s'han dedicat a fer és a dir, a partir de grans bases de dades, no, Big Data, a veure com combinant, no, i fent, diguéssim, malabarismes estadístics, érem capaços de veure aquelles variables que eren més, no, d'alguna manera, que ens ajudaven més a acotar aquest pronòstic. Partint d'aquest coneixement, nosaltres hem fet una mica el procés invers. Jo crec que és un dels valors de l'eina. Els índexs de fragilitat que existeixen fins ara, com a mínim, tenen una quarantena de variables, els que menys. En el nostre cas, només amb 22 variables és suficient, bàsicament perquè, en comptes de dir anem a fer phishing, no? Anem a veure quines dades podem utilitzar, el que hem fet és dir de l'avaluació que fem en el dia a dia habitualment d'aquestes persones, i de fet no hem fet gaires més invents, és a dir, d'allò que mirem en el dia a dia, intentem veure, a més són variables no ponderades, intentem veure si realment el quocient aquest ens permet arribar a dissenyar aquest índex i realment ha estat així. També he de dir que per desesperació dels estadístics amb els que hem treballat, perquè no acabàvem d'entendre, ostres, però com és que no pondereu cada variable? Com és que realment això és així, ens sembla, i de fet no ho invento jo ara, això, sinó perquè realment la interacció que té cada variable amb la resta de variables és tan complexa i és tan individual de cada persona que realment el fet que estadísticament puguis ponderar una cosa amb una població, quan això s'ha d'aplicar a una persona en concret, realment la validesa pronòstica decau. No sé si m'he explicat. Em sembla que no. Va. Sí? Bueno, germans, aneu-vos-en en pau. Donem gràcies a Déu.